Ja. Defensar el seu dret a expressar-se lliurement, a més ho fan molt educadament. Evidentment, discrepo d'algun dels lletreros que no coneixen prou bé el que ha fet com els ensenyo en aquesta matèria. Si ho haguessin dit, ho hem encantat, però no crec que sigui ara el marc i el moment on fet. Que han agafat i han aprovat les mocions, han apoyat aquesta ILP, per tant demanem que els diputats, que són qui tenen l'última paraula i qui debatran i admitiran aquesta ILP, doncs s'aconsegueixi aprovar perquè resoldria tot aquest problema que hi ha ara mateix. Coneixem les iniciatives que vostès han pres, però creiem que són totalment insuficients. Sí, i de fet... Jo també, sobre però... la resposta que li ha donat el govern. Jo l'únic que em queixo és equiparar una cosa amb l'altra. Nosaltres, de fet, sabem que vostès es van manifestar a favor de la iniciativa legislativa popular que van presentar a nivell estatal, però ara, precisament, com vostè sabrà també, estem preparant una a nivell català, que hem entrat al Parlament i que es votarà juny, amb 150.000 firmes, és a dir, el triple del que la llei exigeix. I si vostès són coherents i l'aprovaven a nivell estatal, esperem que l'aprovin també a nivell català. Però, en canvi, hem fet una roda amb els partits i els únics dos partits que s'han negat a comprometre's a acceptar aquesta iniciativa legislativa popular són Convergència i el PP. Per això fem aquests actes, els actes electorals de Convergència i el PP. Jo aquí estic més out. Doncs deus tenir raó. Jo estava parlant de Madrid i tu em parles del Parlament de Catalunya. Els dos tenim raó. Però aquí no ho sé. Preguntaré per què. Perquè jo no tinc responsabilitats a Madrid. No simplement ho vàrem votar, sinó que, mira, la Ullera, en el meu despatx, i vam intentar que el PP s'hi sumés i saben els gestos que vam fer nosaltres. No? Ara aquí al Parlament de Catalunya m'agafa 100 portes i per tant, no sé, ja parlaré amb la gent del Parlament de Catalunya. De fet, li volíem entrar una carta, perquè si pot parlar amb els diputats del seu partit... Em deixeu un correu per enviar-vos jo. Sí. No, ja tenim 200 execucions des del 2013, s'ha triplicat aquesta xifra, hi ha molta gent que ho està passant molt malament, cada vegada hi ha més gent que acudeix a la PA perquè els urbanismes no tenen solucions, no tenen pisos, i és un problema real. Aquí a l'Anoia la indústria ha desaparegut, hi ha moltes famílies que no tenen ni dret al subsidi. Hi ha molta gent que ho passa malament. Precisament bastant sensible amb aquest tema, m'he sortit de la banca precisament per no compartir moltes de les pràctiques que s'han fet. En el meu programa he tingut especial interès en fer menció d'aquests gestos. Des de l'Ajuntament, com a institució més directa al país, he aportat-lo de fer una oficina de mediació pels conflictes. Aquí en Puig de Bussolets, pel tamany de poble, no sé quants casos hi ha, però... Déu-n'hi-do els que tenim. Doncs això, jo he esmentat que en el programa sí que vull posar una especial atenció en això. Jo li faig una pregunta. Si ara tenim una família de Bussolets que demà es queda al carrer, vostè té un pis per... Això és el que anava a dir-te, una altra valoració. Nosaltres hem aprovat mocions dintre del municipi de valorar quins edificis, quantificar quants edificis buits hi havia i donar-li una sortida. Fa un any i mig que estan aprovades aquestes mocions i no han fet absolutament res. Exactament. Ho hem denunciat precisament com podia ser que es tragués el regidor la cara de dir fem aquest estudi i a hores d'ara, i si no consulteu en el Facebook, han passat més de 12 mesos i no s'ha fet res. I els regidors que vam demanar-ho no s'ha donat. Això sí, ells tenen un projecte de fer més pisos d'habitatge social. Esperem que construïm, ens gastem els diners i no donem massa assistència a la necessitat que es dona. Doncs això estan a les eleccions, amb els programes... Espero com a ciutadana que no només la gent, els polítics ens busquin o intentin dir que estan al cas d'això només amb eleccions. No. Perquè cada dia per nosaltres és un patiment, cada dia hi ha gent que es queda plenament per plenament conscient per el que t'hi dic. Soc mare, soc persona i també soc afectada en mesura perquè també tinc hipoteca, per tant, avui puc estar aquí, demà puc estar allà. Però us vull donar en aquest sentit això últim. El problema, entendeu-me, no és l'habitatge. El problema és que no hi ha feina per poder d'allòs. I el que hem de treballar també és perquè tots puguin tenir un dret, un treball digne. Quan i portar recursos a portar recursos a la família. Jo mateixa tinc feina, estic fixa, sí. I he perdut la meva vivenda. Exacte. He perdut però, la meva vivenda. Però el problema greu, tot i que arreglem el tema de l'habitatge, tenir aquí. No podem tenir famílies que no tinguin ingressos, que no puguin donar de menjar als seus fills. Si podem donar pensar... habitatge, però els hi han de donar capacitat per ser persones. Capacitat i un lloguer que pugui ser conseqüent amb l'economia d'avui en dia. Exactament. La gent està cobrant 600 euros. No pot pagar un lloguer de 400.